Che ci sono già un sacco di spunti. Abbiamo messo un po' di carne sulla brace, così poi... Questo tema della progressione, della legittimazione, sono le due parole chiave che tu hai usato continuamente. Ecco, in Spagna possiamo parlare negli stessi termini? Che cosa c'è di diverso, di uguale, di simile, di confrontabile? Parla in català y contradices tu? Sí, sí. Bueno, a Espanya, com és la situació, hi ha alguna cosa diferent, igual... Tenim coses per parlar, Ja progressione e legittimazione. El que està passant a Itàlia, igual que el que està passant a Espanya i a la resta, diria jo, d'Occident i de part d'altres països com Brasil, per exemple, no és casualitat. No respon a fenòmens autònoms, sinó que hi ha tota una explicació, com bé ha explicat Paolo, que hi ha un terreny que ha estat abonat durant anys. Vols traduir això o seguís? Com tu vulguis. Va. Vull dir, estem enmig d'una batalla cultural. És una guerra cultural, actualment, entre el que nosaltres pensem que és allò de sentit comú i raonable, els drets humans, la democràcia, la llibertat, i la part contrària que qüestiona tot això. Que no té vergonya de que li diguen racista, no té vergonya d'insultar a les dones i fer risa, fer riure de les dones, que no té vergonya de deixar morir a gent al mar, com està passant ara a Europa. Aquesta batalla cultural l'estan guanyant ells, lamentablement. Però aquesta batalla cultural no és d'ara, de fa 4 dies. Aquesta batalla cultural va estar cuinada, va començar a principis dels anys 70 a les universitats franceses. Una sèrie d'intel·lectuals francesos d'extrema dreta, la Nouvelle Droite francesa, la nova dreta francesa, va començar a pensar com podria arrebatar l'hegemonia cultural, l'hegemonia, un concepte molt gramscià d'Antonio Gramsci, com podia rebassar l'hegemonia a l'esquerra. L'hegemonia dels drets humans, de la solidaritat, l'internacionalisme, etc. Estem parlant de la nova dreta francesa, eren intel·lectuals, professors d'universitat, que van començar a pensar: hem de fer alguna cosa, hem de canviar l'hegemonia d'esquerra cap a la dreta. Ja no, l'esvàstica ja no és bon màrqueting. La camisa negra, l'antorxa, el brazo, no és bon màrqueting. N'hi havia que canviar, n'hi havia que inventar altres coses. Porten 40 anys fent-ho. I avui han guanyat. No és definitiu que hagin guanyat i anem a intentar que perden una altra vegada, però estan guanyant. Estan guanyant la batalla cultural. La batalla cultural que està qüestionant els principis de la societat democràtica, dels drets humans, de la convivència. I volia començar explicant això perquè és el que està passant a Itàlia, a Espanya, a Estats Units, a Alemanya, a Anglaterra, a Suècia, a Dinamarca, a tot el món. Volia començar explicant això, perquè tinguem un mapa una miqueta, i ara continuo de seguida. No sé si m'ha entès una mica. No, appunto, Michel diceva quello che appunto diceva Paolo anche prima, che non è un fenomeno che riguarda solo la Spagna, l'Occidente, appunto abbiamo visto il Brasile. Secondo lui si tratta più di una guerra culturale, è una guerra culturale che è più una messa in questione fra dei valori, cioè ciò che viene considerato senso comune,
libertà, democrazia, e chi invece insulta le donne, le ritiene inferiori, chi lascerebbe morire le persone e i bambini in mare, e purtroppo questa guerra culturale la stanno vincendo loro al momento. Però questa guerra culturale non è cominciata adesso, questo terreno è stato, se lo sono trovato preparato, e precisamente è cominciato all'inizio del droit, quindi nasce dall'alto, sono degli intellettuali francesi, degli accademici che vogliono, insomma, pensano a un modo per ribaltare l'egemonia intellettuale della sinistra. Loro pensarono che la svastica non era più una buona strategia di marketing, si intentò appunto di pensare nuove strategie, appunto di togliere questa egemonia intellettuale alla sinistra. Oggi la stanno vincendo loro, purtroppo, la battaglia, una battaglia culturale, come ripete Michel, sui diritti umani, e questo sta succedendo purtroppo in Europa, negli Stati Uniti, insomma un po' in tutto il mondo. Això, les imatges, són un bon exemple de la guerra cultural. Casa Pound, la coneixeu, però la resta són d'Espanya, totes. Vale? Ningú identifica això amb el nazisme, amb el feixisme. Una torre, una flor, la bandera antifa. Sí. La bandera antifa. Bandera antifa. Autònom nacionalista. Vale? L'han manipulat i han robat. Ja no parlen de racisme, ja no consideren els blancs superiors a les altres races. Ells diuen etnopluralistes, que estimen totes les races del món, però cada una en su casa. Perquè la mescla al final fa que es perda la raça. Però totes són bones, els negres, els asiàtics, són tots bons, però sense mesclar. Vale? Clar, ells diuen, jo no sóc racista. És tot una retòrica i una estètica i un màrqueting que no té massa a veure amb el skinhead clàssic de samarreta d'Auschwitz, que és massa evident, no? És més sutil, no? Està més ben pensat, no? Tot i que això a l'estat espanyol i a Europa ha sigut encara minoritari, ha servit perfectament a la Lliga Nord, a Vox a Espanya, a UKIP en el Regne Unit, a Alternativa for Deutschland, etc., per canviar l'estètica, el llenguatge, l'estratègia i batallar en aquesta guerra cultural de la que estem parlant. Parla, si continua, i ara parlem espanyol. Appunto, questi sono tutti... Sorry. Sì, a parte il simbolo di Casa Pound che conosciamo benissimo, questi sono tutti simboli di partiti spagnoli. Organizzazioni, scusate. Che appunto hanno un'estetica, un linguaggio che non hanno nulla a che vedere con la simbologia neofascista o nazista classica, e che hanno, come dire, danno anche delle ispirazioni, appunto, l'etnopluralismo. Io non sono razzista, però che restino a casa loro, no? Quindi appunto hanno appunto creato un nuovo linguaggio, addolcendo anche certa durezza, no? Posso dire? Sí, en Espanya no tenien un partit d'extrema dreta al Parlament des de la mort de Franco. Franco mor en el 75, només a les segones eleccions hi ha un diputat, un franquista, un només, però des d'aleshores no ha hagut mai cap partit d'extrema dreta al Parlament. Per què? Per això. Percentatge de vot del votant d'extrema dreta que vota al Partit Popular. Ok? Aznar, Rajoy, Fraga... Do you remember? La extrema dreta no confiava en els partits
petits d'extrema dreta. També estaven molt barallats entre ells. Tots volien ser el líder. No hi havia unió. El Partit Popular va agafar, es diu un catch-all party, va agafar des del centre dreta fins a extrema dreta. Era vot útil de la dreta. Tota la dreta, el percentatge és molt clar. Això és oficial, és de l'Estat. És una enquesta de l'Estat, no és inventat. Okay? Això ho vols anotar? Giusto per chiarire, allora dalla morte di Franco 1975 non c'è mai stato un partito di estrema destra nel Parlamento spagnolo perché appunto come il grafico mostra l'elettore con simpatia per l'estrema destra ha sempre votato per il PP. Il PP è quello che viene definito un catch-all party e oltretutto, come diceva Michel, i partiti di estrema destra sono molto piccoli e quindi l'elettore di estrema destra preferisce un partito grande e vittorioso e poi spesso litigano fra di loro e quindi insomma. Però sempre ha hagut extrema dreta a Espanya, sempre, igual que a tot el món, no ha desaparegut. Y tenía el lema de los españoles primero, igual que parlava Paolo abans de la Liga y de Casa Pau, los italiani primero, ¿no? Pues los españoles primero, aquí. Sí. El cartel de les ovelles és igual en la bandera de França, de Suïssa, hi ha 1000 versions. És molt... l'estètica és molt habitual, no? Dins de l'extrema dreta. És l'any 1995, a meitat dels anys 90, quan apareix a Espanya el primer partit de l'extrema dreta moderna. Fins aleshores, l'extrema dreta a Espanya era franquista, nostàlgica franquista, i neonazi. Neonazi en grups molt petits, molt vinculat al futbol i als grups organitzats de skinheads. Però políticament no hi havia un partit. Sí que el primer partit d'extrema dreta, l'any 1995, que es diu Democràcia Nacional, recull molta gent del món de l'eskinhead i d'antics neonazis i nazis. Un apunt important, i és que Espanya va ser refugi per molts nazis fugits de la Segona Guerra Mundial. Molts. León de Grell, Otto Skorzeny, gent de les SS, gent intel·ligent i amb molts diners. A Espanya van crear els seus negocis, però molta gent, molts feixistes espanyols, anaven a conèixer-los i a aprendre. La primera organització neonazi a Europa, després de la Segona Guerra Mundial, la més important del món, va néixer a Barcelona, a finals dels anys 60, i es deia CEDADE, Centro Espanyol de Amigos d'Europa, i la va crear uns filonazis espanyols, però assessorats per antics SS. ¿Vale? Permesos per Franco. Franco els va deixar estar allà, cap problema. ¿Vale? Aquesta associació es va dissoldre als anys 90, però va ser durant anys la màxima distribuïdora de literatura nazi del món. Màxima distribuïdora. Tota el Mein Kampf en 1000 idiomes s'enviava des de Barcelona a tot el món durant el règim de Franco. ¿Vale? Després van canviar les lleis en els anys 90 a Espanya, i tot això es va prohibir, es va tancar la llibreria, etc. Però és molt important recordar que a Espanya hi van viure molts nazis intel·ligents, no militars, intel·ligents, i que volien continuar amb el llegat del nazisme que havien començat. Sì, allora il primo vero partito legale di estrema destra in Spagna arriva nel 1995 e, ironia della sorte, si chiama Democracia Nacional
e però durante tutta la dittatura franchista la Spagna si trasforma in una sorta di rifugio per i criminali nazisti dopo la seconda guerra mondiale. Addirittura a fine anni 60 a Barcellona viene fondata questa SEDADE, allora l'acronimo sta per Centro Spagnolo Amici d'Europa, fondata da spagnoli filonazzisti e nazisti rifugiatosi appunto in Spagna, e questa società è rimasta in attività fino all'inizio degli anni 90 e si occupava di esportare e importare letteratura nazista, cioè giusto per spiegare la relazione fra neonazismo e Spagna, che purtroppo è rimasta. És important també recordar que Franco mor al llit, no com Mussolini, ok? És important. Important perquè la estructura continua. ¿Vale? Ha canviat el nom, han canviat algunes coses, lògicament, estem en un sistema democràtic, pots votar, puc dir el que pense, però l'estructura, la gent que es va fer rica, el poder, la gent que té el poder, no el poder polític, el poder, es va fer rica amb el franquisme. I és la mateixa gent que controla els mèdia, mitjans de comunicació, les empreses, i que condiciona la política a Espanya. ¿Vale? És molt important recordar que l'oligarquia espanyola actual és l'oligarquia espanyola que va fer Franco. Per tant, eren afins al franquisme. Okay? He posat este llibre aquí, està en castellà, és molt important, és d'un bon amic que a més em recorda a Paolo, perquè és un periodista que va estar primera infiltrat en el món de la prostitució. ¿Vale? Per què? Perquè estava ple d'extrema dreta, el negoci de la prostitució, la màfia de la prostitució i l'extrema dreta funciona molto bene. Està amenaçat per això. I ha hagut de canviar de casa, canviar de ciutat, etc. Després va escriure este llibre. I este llibre és sobre els nazis que van viure a Espanya i el seu llegat. Què van fer els nazis que van viure a Espanya i quina gent ha continuat tot això. Volia recordar-lo perquè recordar-lo no perquè està viu encara, lògicament, i és a mi, però volia reivindicar-lo, perquè gent com Paolo, gent com Joan Cantarero i com altres periodistes que durant molt de temps hem estat vigilant això i la gent pensava que érem uns frics, veien coses nazis, no? Ara poca gent sap què passava fa 10 anys, perquè no estava atenta, però hi ha gent que sí que estava atenta. I és important reivindicar aquesta gent. Allora, avrete capito la battuta su Mussolini e Franco, comunque per correttezza appunto Mussolini è stato ucciso dalla resistenza, Franco invece è morto nel suo letto a casa sua, e questo spiega appunto la struttura, anche l'eredità politica che ha lasciato, cioè quelli che avevano il potere sotto Franco alla fine sono rimasti, cioè la struttura non politica ma la struttura economica è rimasta, cioè quella struttura oligarchica è quella che rimane oggi, e si spiega anche il condizionamento politico che vive oggi la Spagna. Questo autore, Joan Cantarero, è un autore che a Michel ricorda molto Paolo Berizzi, perché ha cominciato anche lui con un lavoro di inchiesta come infiltrato nel mondo appunto dell'estrema destra, prima con questo lavoro sul rapporto purtroppo degli affari della prostituzione gestiti appunto dall'estrema destra, e poi con
il volume precedente, la huella della bota, che racconta appunto di tutti quei nazisti che si sono rifugiati in Spagna e quel rapporto e quell'eredità che hanno lasciato ai filonazzisti spagnoli. Allora lui ha voluto portare questo esempio anche di Joan, perché lui dice: prima, 10 anni fa, Paolo, Joan e io venivamo considerati degli strani, dei friki. Adesso invece il nostro lavoro è importante, perché adesso in pochi sanno che cosa succedeva 10, 15, 20 anni fa, e quindi se volete questo libro è disponibile solo in castellano, sta in castellano. Io direi Rossella. Sì, passiamo.